Jo vinc del món de la restauració, o sigui que jo quasi tota la meva vida d'adulta m'he dedicat a la restauració de patrimoni i llavors, després de molts anys, hi ha aquest moment de que tens ganes de fer una cosa més personal i tot i que m'agradava molt la professió de restauradora, vull dir, jo he sigut molt feliç fent això, però hi va haver aquell moment de que també per una crisi personal doncs també vaig tenir moltes ganes de fer una activitat més personal, més pròpia, i vaig fer el salt. Això del procés creatiu, clar, és una mica difícil d'explicar, però jo diria així, resumint-ho molt, que, naturalment que hi ha influències de moltes coses i de molta gent, que ara seria com molt llarg anar explicant els referents i això, però naturalment que hi és. N'hi ha alguns també que són com molt inconscients, que tampoc saps ben bé. I després jo diria que hi ha tota aquesta cosa de les influències de diferent gent i després també les experiències pròpies. Penso que això potser és una part molt important del tema de l'experiència pròpia integral. I després, també el tema de l'art, de la cosa visual, té aquesta cosa que tu fas associacions molt transversals, i que tampoc saps ben bé d'on venen, però el resultat, diguem, que és aquesta imatge o la materialització d'alguna cosa, però que el procés creatiu, jo no tinc un procés creatiu racional de dir ara faré això i ara tinc una idea, no faig com construccions intel·lectuals, no, jo és com una mica més orgànic tot. La idea ben bé, penso que jo tenia moltes caixes, tenia moltes capses de documentació que em van donar i vaig fer com una petita representació dintre d'una caixa, una mica així com de divertiment, tenia algunes coses i vaig fer una una petita representació com una mena de diorama amb una caixa i em va agradar molt fer això. I llavors realment vaig tenir com una idea de fer com tot un grup de representacions dintre de caixes. Llavors, diguem, això va ser un primer moment. Després aquesta representació de caixes l'he anat com ampliant i ha sigut una cosa que he anat fent al llarg dels anys. És a dir, que jo el tema de fer aquestes representacions dintre de caixes és una pràctica que l'he anat fent. Seria una mica com si escrivís com una mena de diari i quan tinc alguna idea o quan tinc alguna experiència m'agrada fer una caixa i donar aquesta visió d'aquesta experiència o d'aquesta imatge o d'aquesta visió que he tingut. He titulat aquesta exposició Moments estel·lars. Llavors, això del Moments estel·lar ve del llibre de Stefan Zweig, que
té aquest títol. Llavors aquest llibre, el que fa aquest home, aquest escritor, és explicar una mica la història de la humanitat a partir del que ell pensa que són esdeveniments importants i que en els quals l'home s'ha superat i que en aquests esdeveniments hi ha com una progressió cap al futur, que llavors hi ha aquests moments estel·lars que són aquests esdeveniments que ell escriu. A partir d'aquest llibre, dels moments estel·lars, després s'han escrit molts llibres que es diuen moments estel·lars, per exemple, moments estel·lars de la química, moments estel·lars de les matemàtiques, moments estel·lars del club I llavors són històries que expliquen moments ja sigui d'una professió, d'això, i que són els moments més brillants i que expliquen o que donen una imatge molt diguem, una imatge de superació, una imatge positiva del que sigui, del que s'estigui parlant. Si són moments estel·lars de la matemàtica, es explicarà. Llavors jo, amb aquesta cosa de les caixes que vaig fent, doncs intento explicar una mica la història del món, la història del món, no? L'altra, una història com a alternativa, una versió alternativa, una versió pròpia del món, dels meus descobriments molt personals, no? Llavors, per això l'he titulat Moments estel·lars. Llavors representa que cada capsa, totes aquestes piles de capses, cada capsa té un moment estel·lar, cada capsa té alguna cosa que ens explica alguna cosa de la nostra vida, de la humanitat, de tot, no? Llavors jo obro algunes caixes i d'alguna forma ja ha representat un moment estel·lar d'aquesta humanitat, no? Llavors tenen títols diferents, no? Llavors hi ha títols diferents cada caixa i totes també estan emmarcades en un concepte global. Per exemple, hi ha el concepte de catàstrofes i extinció. Això tot és un tema, no? Doncs de catàstrofes i extinció hi ha diverses caixes. Hi ha una caixa que es diu relicari, que hi ha tot uns minerals dintre d'unes caixetes. Hi ha una altra caixa que es diu els Badlands de la Plana, que són aquestes formacions rocoses i que a través d'un procés d'erosió es van convertint en unes margues grises, un paisatge molt característic d'aquí de la Plana. O sigui que hi ha tot aquest tema de donar una visió alternativa i personal meva del que és el món, de quins són els seus moments estel·lars, i és a dir, que faig com una mena de narrativa de les caixetes, no?